A la meva obra la gent ve, va, menja, parla sobre el temps, juga a cartes, la gent menja i al mateix temps crea la seva felicitat o perd la vida. També hi havia caixes amb fotografies i llistes amb els noms. He començat a mirar les fotografies, però ells no hi eren, però després he pensat que potser els havia vist i les he tornat a mirar una vegada i una altra i després he mirat les llistes pel nom, pel cognom. Però no els has trobat. No els he trobat. No els he trobat. Perquè no tinc res a dir, perquè vull ser feliç, perquè tu em fas feliç, perquè vull estar tranquil. Tot és igual! No! Jo volia reconstruir els meus homes, element per element, com si reconstruís un temple gòtic, perquè sabia que tot s'acabava d'una vegada per sempre, per mi i per tota la humanitat, que la font s'havia assecat. És com si els morts fossin constantment amb mi. Uneix a ells alguna cosa més forta que amb els vius. El sofriment humà esdevé cada cop més fosc i més penós. Estava en cap d'esperança i és tan pesat com el bull. La quantitat de sofriment és impronunciable i tu, poeta, calles. Per no haver pogut salvar els morts ni els vius, he aconseguit tenir la consciència tranquil·la. No he salvat el sentit de la vida. I després desaparèixer tu. Tu m'has tornat a la vida. Perquè tot en tu és vida, perquè no has conegut el dolor. Ets més lleugera que un sospir.